Les notes del mariner, interpretades pel violoncel·lista Edmond Bosch, donaven la benvinguda a la trentena de persones assistents a la presentació de dues novetats editorials d'intens solatge polític, Paraules de president i Nació i Estat, dos llibres on s'aprofundeix sobre les diferents lectures que s'han fet des de Catalunya d'aquests dos conceptes des del segle XIX fins a l'actualitat. En el primer d'ells, a més, l'autor Josep Vicenç Mestre, antic assessor dels càrrecs de la Generalitat, hi aprofundeix a partir de lectura i anàlisi dels discursos de tres figures essencials de finals del segle XIX i el XX, Enric Prat de la Riba, Josep Puig i Cadafalch i Francesc Macià. Un exercici d'aproximació als seus respectius cossos argumentals que el mateix José Montilla, un dels 6 presidents de la Generalitat que han prologat el llibre, titlla de fonamental. En un discurs és difícil, jo crec que s'acaba fixant en una trajectòria, però és obvi que això es materialitza en el temps en papers, en discursos, i per tant és important analitzar els discursos de les persones que han tingut responsabilitat al capdavant de les institucions. Els dos llibres condensen la tesi doctoral que Josep Vicenç Mestre va començar a confegir als anys previs a l'efervescència del moviment independentista, 2015 i 2016, i que partia de l'anàlisi dels corrents ideològics del segle XVII fins al XIX per tal de determinar si es podia aleshores parlar pròpiament d'emancipació nacional, un exercici que permet copsar la volatilitat dels conceptes nació i estat en funció de l'època i el lloc. Quan a Prat de la Riba parlava de tenir un cos d'estat, potser no parlava de tenir un cos d'estat independent, sinó un estat d'administració autònoma que s'autogovernés. I el que hem de fer és precisar, ser molt pulcres amb aquests termes i entendre què volen dir en el seu context i llavors a partir d'aquí que cadascú pensi el que vulgui en l'actualitat. Però són dos textos per reflexionar sobre el passat, per entendre'l i a partir d'aquí projectar el futur que cadascú vulgui. Dos conceptes que històricament han ocupat i preocupat el catalanisme, fins al punt d'assolir un paper fonamental dins de la seva estratègia d'externalització. Dues definicions difícils de fixar també a dia d'avui. La nació és allò que és difícil de definir a nivell intangible. Doncs és la història, la cultura jurídica, la cultura política, la llengua, no? I això és difícil de definir exactament, no? On són les fronteres, i en canvi, per altra banda, l'Estat seria la manera de definir tangiblement aquella essència, és a dir, és un estat, vol dir un govern en un territori que governa unes persones i que per tant intenta donar-li aquest sentiment, aquest sentit a la nació. Nació i Estat i Paraules de president, l'estudi dels discursos de tres polítics que, paradoxalment, no eren considerats grans oradors per a la premsa de l'època, estan publicats per l'editorial Afers i pretenen contribuir al debat polític sobre les ànsies d'autodeterminació d'una part significativa del catalanisme. Una foto del passat per projectar i interpretar el nostre present i futur.